Fa una estona hem visitat el Banc d'Aliments de Barcelona i hem de recordar i dir-ho, en aquest país hi ha gent que passa gana. Passava abans d'aquesta crisi i passa més ara en aquesta crisi. Necessitarem a Madrid fer alguns canvis per facilitar la feina d'iniciatives com el Banc d'Aliments i reformar algunes de les nostres lleis que avui no són útils en la lluita contra la pobresa, molt especialment la reforma de la llei de pensions no contributives. I necessitarem també recolzar les empreses d'inserció, un instrument que ha de facilitar justament generar oportunitats de feina per a les persones amb risc d'exclusió social. Hi ha molta feina per lluitar contra la pobresa.